Mira tu, què et sembla el projecte de remodelació del Camp Nou que ens ha fet l'Àgata Ruiz de la Prada? És molt longui, eh? Sí, no està malament. Escolta, nen, què et passa? Estàs més raro? No sé, digue-m'ho tu. Jo? Però jo què t'he fet? Escolta, si no em dones més pistes, jo no... Calla, ja sé què és. No et van agradar les sals de bany que et vaig regalar pel teu aniversari. No, no és això. I mira, ara que treus el tema, les sals de bany em van provocar una erupció a l'entrecuix. Alto. Tu no te'n pots anar així. Em deixes preocupat. Ah, sí? M'estranya. Perquè mira, en aquesta relació he apostat més jo que tu, eh? Però què estàs dient? Encara penses en ell, no? Va, per favor, no ens posem dramàtics, Pep? Veus? Ho has d'entendre. Ell ens ha regalat 4 meravellosos anys plens d'èxits. I no és fàcil d'oblidar. Per això no confies en mi. Que sí que confio en tu, que et vaig nomenar entrenador quan ell encara no havia sortit per la porta. Jura'm que jo era l'únic candidat. Jura-m'ho. Va, per favor, seu. Oblidem-nos del passat i parlem del present. Què? El Cesc, què? Bueno, el Cesc, doncs... No, és que no puc. Necessito saber que confies en mi 100%. Proves, necessito proves. Però si et vaig fitxar el son! Jo volia el Javi Martínez. El Javi Martínez. Perquè el mercat de fitxatges ja està tancat. Que si no, et juro que el Javi Martínez... No facis promeses que no pots complir, home! Està bé. Sé el que sents. Jo vaig haver de substituir l'únic president d'aquest club que ha guanyat el triplet. I sé que no és fàcil. Però et juro que el Pep ja no significa res per mi. Va, tonto, et convido a dinar. Vale. Vinga, va. Una costellada. Sí. Conec un restaurant que és molt i molt bo, però hi hem d'anar ben d'hora, perquè si no, no trobarem lloc. Bueno, però, a veure, ara què he dit?